Aquesta és una immillorable ocasió pel comerç de Barcelona perquè regeixi en aquests moments de crisi i m'agradaria que comprenguéssiu que tot allò que podem fer a favor del comerç urbà de la nostra ciutat ens afavoreix per sortir de la crisi. Aquí han treballat unes 200 i pico persones fins avui, o treballaran fins demà, millor dit, però a partir d'aleshores hi haurà 80 persones que contínuament els estarem donant treball. És un benefici, per tant, no només per la ciutat, sinó pels seus ciutadans. I ara, si em permeteu, li cedeixo la paraula a la segona tinent d'alcalde, a la senyora Sònia Recasens, per donar per inaugurada la nostra pista de gel. Gràcies, Salvador. Sigueu tots molt benvinguts. Des de l'Ajuntament de Barcelona donem el nostre recolzament, tot el nostre suport. Ho hem fet des del començament. Els comerciants han tingut aquesta iniciativa de tirar endavant amb una iniciativa que genera llocs d'ocupació, genera llocs d'ocupació directes, genera llocs d'ocupació indirectes i el que farà és estimularà el consum, estimularà l'activitat econòmica. Estem convençuts, per tant, que és una bona iniciativa per la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona és capaç de tirar endavant amb tot allò que es proposa i aquesta és una prova clara i evident. Els comerciants han tingut aquesta iniciativa, han tingut aquesta capacitat i la ciutat de Barcelona ha aconseguit que això sigui realment un projecte fet realitat. Barcelona necessita també situar-se en el circuit internacional de ciutats referent en el comerç internacional. Per tant, aquesta pista també el que farà és això, aconseguir que la ciutat de Barcelona esdevingui doncs, aquest escenari internacional de ciutat de shopping, de ciutat de compres i per tant doncs, esdevingui també aquest objectiu fet realitat. La ciutat de Barcelona, aquestes festes de Nadal, l'altre dia l'alcalde va poder inaugurar les llums de Nadal, vam poder inaugurar el pessebre, estem preparats, la ciutat de Barcelona està preparada per tirar endavant amb unes activitats nadalenques que realment generaran que la ciutat de Barcelona tingui il·lusió, que els ciutadans vinguin i tinguin una activitat més d'oci i que per tant les famílies amb els nens i les nenes que seran de vacances doncs tirin endavant i puguin venir aquí a passar-s'ho bé. Gràcies a tothom, moltíssimes gràcies als comerciants, a la Fundació, als Eixos, a Turisme de Barcelona, al Shopping Line, a tots els sponsors, moltíssims sponsors que tindrem que faran viable econòmicament aquest projecte. Un projecte que ha sigut possible gràcies a la iniciativa privada i als sponsors que faran realment doncs, que sigui viable econòmicament també aquesta iniciativa. Gràcies a tots i a totes. Si voleu, us convidem a fer una copa per celebrar a les avenides. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Es solamente la prensa. Sí. Mañana a las 5. La plaza es nuestra. La plaza es nuestra. La plaza es la pobre. La plaza es la pobre. La plaza es la luna. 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 No privatiza. La plaza es la luna. No privatiza. Que pase tothom. Que passi tothom! Que passi tothom! Que passi tothom! Ja. Això és una cosa privada. Ja ho sé, carinyo. No ens ho faci, això. No ens ho faci. Ens estan forçant. No ens faci, això. Que són molta gent. Esteu destrossant la feina de molta gent. Bueno, doncs pues demà, el dematí, quan s'obri això, demà no destrossarem res i tornarem a vindre. Demà sí. Vale? Molt bé. Jo sóc educada, senyor. Jo també. Vale? I em sembla que vostè, dins de seu, està entenent perfectament entenc, de lo que va la pel·lícula. Tothom estem molt nerviosos. Eh? No, jo no estic nerviosa. Això és una cosa privada. Estic encantada de la vida. Si fos a l'Ajuntament, jo li donaria... A mi m'han congelat la pensió des de l'any passat. I amb els jaios de 300 i pico, també. Sisplau, tenim tota la premsa. Per què congelen la plaça? Tenim tota la premsa aquí, això no va bé. Hombre, la premsa, doncs a veure si s'escarrassen i diuen alguna cosa. Perquè ja està bé amb la premsa. La notícia no és això, senyor.
¿Cómo que no? ¿Cómo que no? ¿Cómo que no es la ciudad? Que te va, que va. Es la noticia. Ahora la noticia también nos la recordará. Me ha dicho que es la noticia. Hay que cerrar allí, Antonio. ¡No a las ratalladas! ¡No a las ratalladas! ¡No a las ratalladas! ¡No a las ratalladas! Tiendas de ahí abajo no venden nada. Y los barrios pobres no venden nada. Y ellos se hacen fashion para pasarlos por el culo a todos. Y con perdón de la palabra, pido un respeto, pero es que no puedo. ¡No puedo más ya! I estem aquí per queixar-se, bàsicament. No entenem com poden estar prenent cava mentre nosaltres estem queixant pacíficament. Ja no entenem res, vull dir que no ens vulguin enganyar perquè està claríssim que això és privat, que això és una iniciativa privada en un espai públic. Nosaltres vam estar i se'ns va fotre fora de males maneres, per cert, felicitats perquè s'ha admès la querella. Caballero, ¿podemos juntar la legislatura? Caballero, ¿me puede mirar, por favor? ¿Podemos juntar la legislatura? ¿A partir de cuándo? ¿Esto es un espacio público o privatizado? ¿Me puede responder, por favor? Cuando amanezca cada día, viendo a tu pueblo en rebelión, levántate y mírate al espejo y verás tu cara de cabrón. Defenderé todos mis derechos, la educación, mi sanidad jamás se enfumarán. Y aunque los mozos tengan orden de acallarnos, estando unidos lucharemos y estaremos siempre en pie. Resistiré para seguir luchando, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueldos se me rompan en pedazos, acamparé, acamparé.